la pintura m'avorria. I el que he fet durant molts anys, bueno, jo he cremat etapes molt ràpidament i he buscat estratègies per, de fet, relacionar-me constantment de formes diverses amb la pintura, perquè de fet és el meu llenguatge, és allò que he conegut tota la vida amb el que em relaciono amb els altres. En el meu món, sovint, jo m'apropo a altres contextos, per tant, la pintura l'expandeixo amb altres realitats socials, no? Diríem. Jo soc professor, m'agrada molt la docència, i justament d'això se'n nodreix una part del meu treball, no? Com fer arribar quelcom, no? L'art, per exemple, als altres. Sempre hi ha un rerefons molt, molt gran d'intentar fer pedagogia a través del que faig. L'última estratègia que d'alguna manera he inventat o he portat al meu treball ha estat el, bueno, amb això que explicava de relacionar-me amb els altres, ha estat el fet de portar la pintura en el context, no? En diferents contextos. I de fet la pintura m'ha servit per conèixer realitats que si no m'haguessin estat velades. La pintura m'ha permès apropar-me al món de la prostitució, la pintura m'ha permès apropar-me al món de la gent en problemes de droga, tot ho he portat al terreny de la pintura, és a dir, altres realitats sobretot, no? De fet, aquí a Valls, en el cicle de pintura mural a la Capella Sant Roc, el que he fet és apropar-me a un nou context, no? Portava 5 anys treballant el tema de la ceguesa i aquí, per primera vegada, m'apropo a una realitat que tampoc no coneixia, no? O que mal coneixia, perquè de fet fins que no t'apropes a una realitat no l'acabes de desengranar, no? I amb aquest projecte que es diu El Vuitè Dia m'he apropat a una realitat que és el de la transsexualitat. O bé, jo més que transsexualitat el que dic és amb una realitat de persones que decideixen realment la seva pròpia identitat sexual. De fet, quan la Pilar Bonet me diu de participar en aquest cicle, clar, el context, la Capella Sant Roc, és un context religiós i a mi el que m'interessa és portar-hi aquí dins algú el que li ha estat vetat durant segles. Aquí a la capella entro en contacte amb 8 persones transsexuals i les entrevisto, els faig preguntes. Algunes d'elles són preguntes que van sortint sovint en els meus projectes, no? Com per exemple, quin és el teu somni, però n'hi ha d'altres més directes, més relacionades amb aquest nou projecte, com defineixes sexualment, quina és la teva identitat, etc. És a dir, unes preguntes que em permetran anar identificant a la persona i col·locant-la en context. En molts projectes, jo em quedo aquesta realitat, me la quedo per mi. I donant-li toms dic, no m'interessa quedar-me-la. M'interessa buscar una manera de que això realment s'expandeixi. Llavors apareix aquí en aquest projecte per primera vegada el representant, que és aquesta persona que d'alguna manera es posarà en contacte, li podem dir parella, farà parella amb aquesta persona transsexual, i és una persona que hi aporta l'experiència pictòrica, i he buscat 8 artistes, 8 pintors, pintores, val? Que d'alguna manera faran de representants d'aquestes persones, i per tant els seus gests són els que l'acabaran dipositant aquí en l'absis de la Capella Sant Roc. Les realitats que m'apropo són les realitats que a mi m'interessen en aquell moment. M'apropo a realitats bueno, com faria un periodista, però el meu micròfon o la meva pluma, diríem, en aquell moment és el pinzell. Això sí, sempre hi ha un tret també molt, molt important en el meu treball i és aquesta implicació. És a dir, en aquell context a mi no em deixa igual i jo intervinc, per exemple, en el món de la droga, jo vaig i resideixo en un centre de desintoxicació durant uns dies, és a dir, m'hi poso de tal manera que m'implico en aquest context, no? I dins de diferents graus, depèn del context que es tracti, no?
hi ha una ingerència, hi ha una relació que després aporta molt a la meva vida, no? I bé, de fet, en aquest cas, aquí a la capella, torna a passar això, no? És una realitat que pots pensar que existeix, però que de fet fins que no m'hi he posat i no m'hi he relacionat, de fet he descobert tòpics que tenim que de fet se't desmunten, no? És molt interessant conèixer, apropar-te directament a una realitat que no te l'expliquin, no? Perquè és quan realment veus que tots en el fons som individus. Tots som individus i llavors el que faig no és res més que apropar-me a cada individualitat. He explorat moltíssim tot això, m'han aportat molt i de fet totes les realitats, quan dic que m'aporten, és que m'estan ensenyant i tot això ho tradueixo, ho represento en lo pictòric, no? Cada pinzellada és un cúmul d'aquestes experiències i tot això, bé, de fet, és que es tradueix en una línia.